Bé, molts de vosaltres em pregunteu sempre, vull una bota per tot. Vale. Tornem a començar. Vale? Bé, molts de vosaltres veniu i em pregunteu, vull una bota per tot. Bueno, doncs això no existeix. Però sí, hi ha una cosa que se li apropa. Se li apropa molt aquesta bota de mamut, que es diu Magic. És una bota força polivalent. Seria una bota que podríeu utilitzar per fer alta muntanya estival. Això vol dir pujar a cims altets, fer activitat estival als Alps i poder fer trekking d'alçada a Himàlaia, poder portar un grampó semiautomàtic, fer activitat hivernal sempre que no sigui amb unes condicions de fred supermarcades, d'acord? Què té d'especial una bota com aquesta? La primera cosa que té d'especial és que és una bota molt apropiada per totes aquelles persones que teniu un peu difícil, quan no trobeu una bota que us encaixa bé, quan trobeu que les botes us apreten els dits o que la bota t'apreta a la planta del peu. El que té de particular una bota com aquesta, la Magic de la gent de Mamut, és que és hipercòmoda, una horma molt ampleta, els peus queden molt ben posats aquí dintre. A més, munten un sistema de cordatge asimètric, vol dir que no és exactament recte, que tindria un desplaçament i que ens permet cordar-nos el pont fins a aquesta grapa que observeu aquí d'una manera molt segura i que després podem variar la necessitat de subjecció a la zona de canya perquè pugui bascular més o menys. Què més porta una bota com aquesta? Doncs porta una banda amb goma lateral. Això és bastant habitual a la majoria de botes que ja tenim avui en dia a les nostres botigues, però val la pena recalcar-ho. La idea bàsicament és donar-nos la màxima protecció. A més, munta una goma Vibram, amb una part frontal similar a el que podria ser el Climbing Zone. La idea bàsicament és que sigui una bota molt confortable per caminar, molt confortable per portar un grampó, però si la cosa es posa una miqueta complicada, una mica tonta, perquè ho diguem d'alguna manera, i tenim que funcionar només amb la puntera, tingui molt bon grip i ens permeti pujar per tot arreu. Us haig de dir que és una bota que aproximadament el parell està entre 1,5 kg i 1,6 kg depenent del pes, entre un 41 i un 44, per aquí van els tiros. Més coses, ja us he dit que porta un sistema semiautomàtic, està fet amb un sistema de nylon, de manera que quan posem el nostre grampó, la nostra tanca, ens trobarem que ajusta molt bé i que no flexa gens, amb un sistema d'amortiguació a la part de taló i a la part de davant. És una doble densitat, aconseguim una EVA que ens doni un punt de confort. És impermeable, munta una membrana de Gore-Tex, amb la qual anirem secs, i té un gruix o té un aïllant interessant. Serà una bota que els dies calorosos ens pot arribar a molestar una miqueta, però que sí podrem utilitzar una molt bona part de l'any per fer això, activitat, trepitjar neveros, fer trekkings, etc. Poca cosa més. La gent de Mamut, una vegada més, presentant un producte extraordinàriament bo, extraordinàriament, o diríem, més que extraordinàriament, una relació qualitat-preu extraordinària. És d'aquells productes que obtens més que el que pagues, d'acord? Molt bé, aquí la teniu, la Magic de la gent de Mamut. Fins una altra.